Us vull presentar els instruments d'avaluació de Bibliotec. Com sabeu, a l'escola és molt important avaluar perquè ens ajuda a millorar i la biblioteca és un espai d'aprenentatge molt important. Per això hem dissenyat tres taulells que ens ajudin i ens donin informació sobre la percepció que té el nostre alumnat sobre la biblioteca en general i les activitats que fem en particular. El primer és una rúbrica de 4 nivells i els hi fem preguntes directes, com per exemple, us agrada venir a la biblioteca? Ells individualment es situen i després establim amb ells i elles un diàleg que és el realment interessant d'aquesta avaluació. Perquè m'agrada molt llegir. M'agrada fer els contes. A què m'agrada? M'agrada veure els dibuixos dels contes. Molt bé. Perquè m'agrada la biblioteca. El segon taulell es complementa amb el primer. Aquest segon taulell es titula Com et sents? I preguntem a l'alumnat com se sent realitzant les activitats o venint a la biblioteca de l'escola. I per últim, el taulell que porta per títol La biblioteca és viva. Aquí l'alumnat ha de triar l'espai que li agrada més de la biblioteca. No cal que utilitzeu els tres taulells a la vegada. Podeu utilitzar un, dos, els tres, si voleu, o no sempre heu d'avaluar. Si, per exemple, feu una activitat i només voleu utilitzar el primer taulell, també és perfecte. Hem de valorar quina informació volem extreure i en quin moment utilitzar cada un dels taulells.